Ara ho compliré en abril. Això ja és paraula major, eh? Pues sí. Dins dels actes que el col·lectiu Glolla de l'Olleria ha organitzat per homenatjar a Joan Fuster, avui inaugurem la primavera, de quina millor manera que parlant amb una persona que du al coll 69 primaveres i que, com poques altres persones, ha conegut i ha parlat el suficient amb Joan Fuster per a parlar-nos a tots i per a fer-nos conèixer algunes de les facetes que tots coneixem, però que tots coneixem des d'aquella certa distància i que hem assumit des d'una certa més o menys distància, però el Joan Fuster que tots coneixem té coses encara que explicar o coses que recordar per a fer reflexionar, senzillament. El cas és que així, avui, 20 de març, comencem la primavera parlant de Joan Fuster. Vicent Ventura va parlar-nos d'aquella persona, d'aquell ciutadà exemplar. I així el que caldria mínimament, encara que siga de vegades un poc innecessari, presentar a una persona com Vicent Ventura, que naix a Castelló, entre València i Barcelona, ja sabeu. I, per cert, el partit València contra Barcelona igual ens suggerirà que això, algunes coses, a banda de que avui juguen un partit, el València i el Barça. Però a Castelló, entre València i Barcelona, comença la seva vida Vicent Ventura. Son pare era de Villahermosa del Río, a l'Almillars, a la banda meridional del Penyagolosa, i sa mare d'Almassora. Però Vicent Ventura, que naix a Castelló, passa la major part de la seva vida vivint a València, i diem la major part de la seva vida perquè també coneix l'exili i coneix el confinament a Dénia, quan torna a partir de 1962, a aquell congrés que es va celebrar a Múnich, el famós contubernio, i allò el que li du, a més dels maldecaps habituals per a la gent que es preocupava, per a la poca gent que es preocupava d'aquella vella mania de pensar en un món on encara estava tot ben lligat i molt més que ara, però pot ser que encara continuï havent motius per a pensar que estem en una terra de missió, com deia un altre fusterianista radical, Josep Guia. Per això, potser alguna gent dirà, sí, perquè hem de continuar fent més o menys aquella espècie d'apostolat, de recordar qui era Joan Fuster i què pretenia Joan Fuster, o què havia viscut, o què havia volgut fer-nos nostre Joan Fuster. Inevitablement, aquella anormalitat de fer apostolat en un territori ens recorda la nostra situació. Això és el que hauria de fer avui Vicent Ventura, almenys en aquesta faceta, perquè si haguérem de parlar de la persona que avui va contar-nos alguna cosa de Joan Fuster, com a promotor cultural, en un moment en què no s'estirava encara a dir promotors culturals, podem dir que ha sigut un promotor cultural al llarg de molts anys en què la desmobilització cultural era un fet i la cultura significava altra cosa, almenys en com s'entenia la cultura des dels estaments que dominaven tot el que havia que dominar-se. I com a periodista, Vicent Ventura, que va començar treballant en Levante, en Jornada, en Ràdio Nacional d'Espanya, però que va haver de deixar el seu treball arran d'aquell esdeveniment que anomenen el contubernio de Múnich, però que no per això havia deixat ja una bona empremta com a periodista lúcid en temes econòmics i pioner fins i tot en temes d'economia europea, quan en aquells moments la gent encara allò del mercat comú no veia com Europa, anirem a Europa, com si haguem de fer un viatge des d'allà, des de l'Àfrica realment. I en aquells moments aquella lucidesa avançava una sèrie de qüestions
per exemple, econòmiques, però, per exemple, relacionades amb l'agricultura valenciana, ja avançava una sèrie de qüestions que potser s'haurien d'haver tingut més en compte, perquè ben poca gent també en aquells moments les analitzava, i després aquelles anàlisis possiblement hauran quedat en el que han quedat actualment. Però el Vicent Ventura, periodista, va continuar després treballant com va poder des de València, Fruits, des del periòdic Informaciones, La Vanguardia, Telexpress, el diari Madrid, des de publicacions com Siglo XX, El Correu Català, Avui, El Dia, Diari de València, Notícies al Dia i El Temps, on va col·laborar regularment, i més esporàdicament va col·laborar en publicacions com Serra d'Or, Espanya Econòmica, Destino, Canigó, Deia, El País, Cinco Días i La Gaceta de los Negocios. També se'l coneix evidentment com a una persona d'activisme polític conseqüent però independent i lligat a moltes de les iniciatives de partits valencians, o en referència a iniciatives de posar les bases d'un valencianisme polític a través d'unes sigles en un principi, però també sempre des de la seva independència, que no ha volgut deixar, i ara possiblement l'home ens dirà que és jubilat, però la gent realment considera que és una part important d'aquest valencianisme polític des d'unes sigles en un principi i des de la seva independència, però militant conseqüentment en aquesta idea. El que ha passat després d'això és que, en resum, només es podria dir que Vicent Ventura és una de les quatre o cinc persones que possiblement sense les quals, una de les quatre o cinc persones sense les quals hauríem oblidat el nom de les coses, per dir-ho potser un poc metafòricament, o no tant. Com que la seva amistat amb Joan Fuster és una cosa de més de quatre dècades i les seues converses es poden comptar per milers i milers d'hores, ens podrà realment recordar, redescobrir d'alguna manera què era Joan Fuster, què és Joan Fuster, a través d'aquesta coneixença que Vicent Ventura ha tingut d'ell. I ell és el que ens haurà de fer reflexionar, possiblement. Molt bé. Bueno, molt bé. Molt bé. Ara parlo jo, però vull no dir que estigui molt bé el que ha dit. Està bé, però exagerat, com sempre que presenten una persona i uno pues, posa aquella cara que mirar a un costat i un altre, i quines coses diuen de mi. Bé, pues sí, en efecte, jo he tingut 47 anys d'amistat de Fuster. Ell ho recordava, un article que va publicar poc abans de morir en un suplement o en la revista Saó, que em va dedicar un homenatge. 47 anys d'amistat amb Ventura. O sigui que el vaig conèixer pues, quan encara allò del nacionalisme a casa nostra era una cosa, era un projecte molt en el seu cap més que la realitat. I crec que una de les coses que s'ha de fer, ara que per desgràcia ens hem quedat sense ell, és conèixer-lo de veritat, i la millor manera seria llegir-lo, no cal dir-ho. Llegir-lo i rellegir-lo, si s'ha llegit ja. Tota l'obra, hi haurà poca gent que l'hagi llegida, però una part d'ella segurament sí, però hi ha que llegir l'altra i hi ha que tornar-lo a llegir. Perquè jo el que volia dir esta nit, i volia deixar així la idea, és de que no es tracta d'un... Fuster és indivisible. No es tracta d'una persona que ha fet uns llibres sobre nacionalisme, ha fet uns llibres de poesia, ha escrit uns llibres sobre història, assaig històric, o sobre literatura clàssica valenciana, catalana. És una persona que ha fet tot això, no diré que al mateix temps, en el sentit temporal del temps que passa, però sí al mateix temps en el sentit de que tot estava entrellaçat. No hi ha manera de dir Fuster és el Fuster, els altres valencians, que és el que m'interessa, i no m'interessa res, pues, que diria jo, pues, els seus estudis sobre la notària de Sant Vicent Ferrer. Segurament no és, sense dubte, no tindrà l'amenitat,
els comentaris que van a través de Ferrer, Sant Vicent Ferrer, no tindrà la meritat dels altres valencians, però forma part d'un tot, d'un conjunt, que és el conjunt de la seva obra. I explicaré per què. Algú ha dit, i Borra sol dir-ho, i ho ha escrit, que jo vaig dir que Fuster era una xapa genètica que ens havia... hem tingut la sort de tindre els valencians. La veritat és que això ho va dir Fuster, no d'ell mateix. Fuster va explicar en un judici final, un llibre que diu Judicis Finals, en un dels judicis finals, va explicar que l'explicació de com són les persones estava molt en la seva biografia, és a dir, en l'educació que han tingut, en el clima que han viscut, el clima intel·lectual o de treball que han tingut, etc. Diu, i algunes vegades, quan no es troba ahí, estava la xamba genètica. Diu, hi ha una xamba genètica, hi ha una casualitat genètica que fa que unes persones siguin d'una manera determinada i diferent a uns altres. La diferència Fuster era una qüestió fonamental. Ell creia que l'originalitat era no un estímul per a competir i ser més brillant que un altre, sinó una manera de veure el món que només un té per a ell. Un no veu el món igual que el del costat. No veu les coses igual que el del costat. Tots veiem les coses a la nostra manera. I tots, aportant la manera de veure les coses, podem tindre una idea més general. L'originalitat per a Fuster era un fet fonamental. És més, ha escrit un llibre que es diu Les originalitats, en el que explica aquestes coses. Però jo ho dic perquè la seva singularitat, la xapa genètica que va ser Fuster, és molt difícil d'entendre avui per a una persona que té pues, l'edat vostra. Exceptuaria a alguna persona que té l'edat meua, que són poques les que hi ha, sí, crec que una, però en fi, la gent que té pues, menys de 40 anys, és difícil que entenga, i té més de 30, més de 30 encara més difícil, que entenga com és això, que un senyor, que diu en John Fuster, que naix a Sueca l'any 22, i que viu en Sueca, al si d'una família carlina, en un pare que és imaginer, que feia sants, i en un ambient pues, d'aquest tipus, i quan arriba a l'adolescència es produeix, ha hagut una guerra civil, hi ha una dictadura establerta, i aquesta dictadura té establertes aberracions absolutament impensables avui, si no fora perquè els historiadors ho han dit i els que ho hem patit ho hem explicat, com que no pogueres comprar els llibres que volies perquè hi havia censura de llibres i no podies escriure el que volies perquè hi havia censura en allò que s'escrivia, i bueno, no cal dir que no es podia fer la vida que feu vosaltres els joves avui ni de bon tros, ni de bon tros. A les 10 a casa, i diumenges a missa, i els que no van a veure missa, que eren pocs, perquè si no anaven per comissió, anaven per por, a ser mal mirats, pues, bueno, pues, tenia que ser una vida molt, allò que diríem, ordenada. Com és possible que una persona que viu ixe clima arribi a tindre una consciència, diguem, de la nostra identitat tan fina, tan acurada i tan lligada a totes les altres preocupacions que no ha deixat de tindre en tanc intel·lectual. I se xamba com es produeix, la xamba genètica. Durant molts anys, aquestes coses Fuster les ha contat als amics, incidentalment, però no les havia escrit. I jo no crec que preveien que anava a morir-se, per més que ja sabeu que havia dit que ja s'havia mort intel·lectualment i que havia dit que no tenia ningú inconvenient morir-se com fos perquè ja creia que havia fet el que tenia que fer. No era una vida d'un pessimisme sistemàtic, però no era una vida de vitalitat la que vivia Fuster els últims anys. Però així i tot no crec que es tractara d'un pressentiment de que anava a morir-se físicament. El fet de que en els últims anys va dir coses en entrevistes que no havia dit mai, fins aleshores. Hi ha una entrevista, sobretot, que li fa primer Enric Soria, que està molt ben feta, que és exemplar i que la recomana, en una publicació
molt poc divulgada perquè és una publicació bibliogràfica d'una editorial bromera que es diu L'Illa, i allí li fa una entrevista Enric Soria, que és la persona que demostra que coneixia molt bé l'obra de Fuster per com està feta l'entrevista, i més tard apareix un llibre que està ahí exposat, que és un llibre de converses inacabades, perquè realment es va morir abans de que les converses acabaren, però on també parla d'aquestes coses que no havia parlat mai. I és que, de pronte, el senyor Fuster, que és una persona excepcionalment intel·ligent, sense que se tracti de mitificar res, hi ha molta gent tan intel·ligent com Fuster, però, bueno, excepcionalment intel·ligent en el sentit d'abocat a la reflexió sobre les coses, es demana per què està parlant la llengua que està parlant, que és la que parla en casa seua, que és la que parla en els amics, que és la que parla en el carrer, en el cafè, quan va al cafè, allà on va, i això és una llengua que ell no sap escriure i en la que no té res que llegir. És una qüestió que es planteja, i això ho explica, i que troba una vaga explicació un dia, que troba en casa d'uns amics un llibre de Jacint Verdaguer, i que més tard pues, troba uns llibres en un quiosc de València, que encara existeix, el quiosco moderno al costat de lo que era Barra Xina, i allí troba pues, una gramàtica de Carles Salvador, i troba un llibret que havia escrit abans de la guerra Sánchez Guarner, que es deia La llengua dels valencians, algunes coses que havien quedat sense que la censura les hagués vist, perquè estaven davant de la guerra i que estaven allà exposades, i les compra. I comença a sentir una gran curiositat i comença a escarbar per les llibreries de vell i va trobant coses que li van ajudant a entendre alguna cosa del que va ser. Perquè no té ningú en qui parlar això. Bueno, pot parlar amb uns quants amics dels seus 16, 17, 18 anys, 19 anys, pot parlar amb alguns amics, però les reflexions als que arriba ell és aquesta llengua que jo parle i que té tantes dificultats, que no serà alguna cosa més que una llengua. Clar, tot això vosaltres ja no us ho podeu imaginar, sí? En definitiva, no és que la situació cultural al País Valencià siga satisfactòria ni de bon tros, ni que estiguem pues, en una situació massa optimista. Ja sabeu la seva teoria de com van les coses, és com un got que pot dir encara en queda mig, i l'altre pot dir ja en tenim mig de got, no? Però, pues, en aquesta situació ens trobem més o menys, que és una situació ambigua i fotuda, però de tota manera aquesta situació no és pensable en ningú de vosaltres. Vosaltres podeu anar a una llibreria avui, a dos o tres llibreries de València, a lo millor a 10 llibreries de València, i trobareu els llibres que estan publicant-se en alguna llibreria, només llibres en català, o la major part llibres en català. Trobareu en un quiosc, podeu trobar un periòdic vingut de fora, però que està en català. Sabeu que les escoles ensenya la llengua. Hi ha discussions sobre la matèria, més de les que caldria, més de les que comitia, perquè són aberrants la major part d'ells, però bueno, el tema està en el carrer i se'n parla. Això no és res estrany, no és res estrany. Si acaso, lo estrany és que encara hi ha gent que tinga dubtes sobre la identitat de la nostra identitat, de la qual en parlarem al llarg d'esta conversa d'esta nit. Però això no passava aleshores i ara avui pues, no és comprensible. Però s'hauria de comprendre per a comprendre la gran aportació, tot allò que devem a aquesta xamba genètica que és Fuster. De ben que es posara a molts pocs anys a reflexionar sobre la situació d'aquella llengua que estava parlant. Li pareixia absolutament estrany que el castellà tingués una literatura. Ell ha escrit poemes en castellà, o hi ha articles en castellà, tinguera un ensenyament absolutament normalitzat en les escoles, etcètera, etcètera, i en canvi la llengua que era la seva pròpia, que era el que parlava dels seus pares, els seus amics, i el seu poble, doncs que no s'ensenyava a les escoles, etcètera. Canviar aquesta situació, arribar a la situació que hem arribat, haguera passat sense Fuster, no ho sé, això és el problema de
com ha anat la història, si no ha anat com ha anat, és un xoc el que no val la pena que ens diguem. Però que sense Fuster no s'hagués arribat a la situació a la que hem arribat, és segur. Perquè si ara hi ha inventors que resulta que troben que la llengua va néixer al sud del País Valencià i va pujar cap a dalt i els catalans vos l'han furtada, o que es va parar a l'Ebre i no va passar d'ahir, i així tenim una altra llengua, i totes aquestes coses, pues, imagineu-vos si no haguera hagut una persona rigorosa que s'hagués dedicat seriosament, racionalment, a estudiar les qüestions, pues, què hauria passat. I això no podia passar només estudiant la llengua, això havia de passar estudiant la llengua, la cultura i la història, dir, tot això. Perquè, clar, aquesta pregunta no es pot fer només dedicant-se dedicada a la llengua que es parla. I aquesta pregunta fa referència a la identitat que es té. I fa referència a la dignitat que es vol tindre perquè s'arriba a la conclusió de que no s'entra la identitat clara. I això és la segon part de la qüestió. I això és la gran aportació també. Dir, si jo estic parlant aquesta llengua, si aquesta llengua no és una llengua d'una nació, de què és aquesta llengua? Qui passa en això? Jo què sóc? I nosaltres valencians, per exemple, explica com es va dedicar a escriure aquest llibre que ell creu que tenia que haver escrit algun altre o molts, o un conjunt de persones. Jo crec que ha estat una sort que s'ha escrit un llibre llegidor on s'explica tot amb molta claredat i es demana, diu, què som els valencians? És una cosa que volia saber ell, que sóc jo en tant que valencià. I aquest és un aspecte de la qüestió molt important que també s'ha de tenir en compte. No és que tot va començar en Fuster, això no és veritat, i no s'ha de dir. Abans de la guerra va haver esforços en aquest sentit. Estem parlant de les normes de Castelló, que va ser un esforç que venia ja dels anys 20, d'intentar veure si fèiem aquí allò que s'havia fet ja a Catalunya, que era normalitzar la llengua, que tampoc estava en Catalunya normalitzada fins que un enginyer tèxtil, però aficionat a la filologia, que seria el senyor Pompeu Fabra, va fer una proposta de normalització amb normes ortogràfiques, normes sintàctiques, etc. Allò era una conseqüència de la renaixença. I aquí va arribar això més tard, però va arribar entre baix que es va fer i que van arribar a un relatiu bon port l'any 32 a Castelló. Ja entonces hi havia dificultats, ja entonces hi havia gent que volia parlar, escriure valencià tal com es parlava, que és un esforç que no sé per què fan també el castellà, i així era veure allò que resulta que seria completament absurd, no hi ha ninguna llengua que es parli igual que s'escriu, perquè hi ha unes normes que després l'ús les va desfent i en canvi la gramàtica les fixa i les diccionaris estan per alguna cosa. Ja va començar aleshores, però després de la guerra això estava tot molt somort, sota la repressió i la por, i perquè a més tampoc havia arribat a grans extensions d'opinió pública abans de la guerra, era més bé una qüestió de poca gent, de lletra ferits que havien començat a fer esforços, etc. Vull dir que és important que pensem això, dir, allò que comença a fer Fuster quan es demana per què està parlant d'això, què està parlant d'això, què vol significar, és molt important. I l'altre molt important és que no va gosar ni de bon tros fer cap allò que demanen ara pacte, sinó que va dir, així s'ha de dir, la veritat tal com és, per dura que sigui i per difícil d'admetre, per dura que sigui i per difícil d'admetre, perquè no podem inventar-nos una llengua i no podem inventar-nos una identitat, sinó que hem de trobar quina és aquesta llengua i a quina identitat correspon històricament. És allò del catalanisme. Allò del catalanisme és una de les grans aportacions de Fuster. Ha sigut, i és, i segurament serà, una qüestió tremendament polèmica,
una qüestió en la que, tindrem que treballar durament, però no hi ha vermell, perquè si volem de veritat ser alguna cosa, no podem ser una cosa que no som, hem de ser allò que som. Després ja vindran les interpretacions i les exageracions i les radicalitzacions polítiques, etc, etc. Perquè no trobareu en cap text de Fuster una proposta política de com s'ha de resoldre la identitat. No n'hi ha. Això ho ha fet després gent que ha fet legítimament i en tot el dret els partits polítics que ha calgut i que han tingut dissortadament poc èxit, però allò de dir la proposta és esta, no ho ha fet mai Fuster. Ha fet una proposta sempre reflexiva, d'intel·lectual, d'historiador, de persona a la qual la llengua li pareix que és allò que realment és, no només un mitjà d'entendre'ns, sinó un signe d'allò que som. I clar, allò que som és catalans. Vol dir que deixem que això vol dir que això explica, allò obliga a no ser valencians? No. El que Fuster diu és ser valencians és la nostra manera de ser catalans, però ser valencians. Després, quina solució política tinc això? Quina solució política tinc en els països catalans, que és un terme que ara, i des de fa molts anys, és polèmic i violent, etcètera, etcètera, és una cosa que no li corresponia a ell, i no va fer. Ara va dir, si volem ser dignament allò que hem sigut, i allò que ens donaria una possibilitat de cohesió, una possibilitat de no ser un poble constituït en una ambigüetat pura, si volem ser alguna cosa concreta, nosaltres érem catalans. Això, el fet que tinguérem una forma administrativa, diguem-ne, diferent de la del Principat, no vol dir que no teníem la mateixa llengua, els mateixos reis, la mateixa corona, bueno, hi ha tres lleis diferents. La evolució històrica s'ha produït com s'ha produït, ja ho sabem. I com es pot produir la recuperació, pues, ja ho veurem, també. No vol dir que ha d'haver, que diré jo, una sola generalitat per a tots els països catalans. No és en absolut necessari, no és probable que això s'aconseguisca mai. Jo personalment no ho desitjaria, en absolut, perquè crec que hi aniria un poc en contra de com ha anat l'evolució històrica, però el que no es pot negar és que nosaltres tenim l'origen, la identitat, en el mateix lloc que la tenen els catalans i la gent de les illes, la que tenia la Catalunya Nord, que ja l'ha perdut. Totes aquestes coses tenen importància, té importància que les reflexionem, perquè, per exemple, ara ja tenim, per un costat, declinant, ja, això és la veritat, amb poca militància, aquells que parlen de que Catalunya va de salses a Guardamar i de Fraga a Mahó. Home, sí, Catalunya sí. És a dir, la Catalunya que es correspon a tots històricament, sí. Les formes administratives i polítiques no és necessari que sigui així. Però, en fi, hi ha altres, en canvi, que estan retraient-li a Fuster que això ho hagi dit, i que hagi parlat de països catalans, perquè això no ho entén el poble, i que no sé què, hi ha grups, però un grup, almenys qui ho sàpiga, un grup polític que troba que això ha estat un error i que no era polític. Fuster no era polític. No tenia per què pensar si era polític o no, a part que això és discutible. Vostè tenia que dir la seva veritat, allò que ell creia que passava, i que, a més, ningú ha demostrat que no sigui així. Vostè tenia que explicar, no parlem aquí el català, el valencià, no el parlem per casualitat. No és una casualitat, és una llengua que s'ha establert així perquè els conqueridors la van portar, i allà on no van arribar els conqueridors no es parla català.
Vargas allà. I allà on van arribar-s'hi. I això què vol dir? Però això té aquestes conseqüències i si no tornem ahir, tindrem la mateixa ambigüitat de sempre. Si no tornem ahir, serà sempre un poble que tindrà, serà sempre, no, cada vegada tindrà menys consciència de la seva singularitat i més afició a ofrendar-lo a les voleres d'Espanya. Estarem en aquest terreny en què no sabem. I en això no estic tampoc ara per juzgar ni dient que vostè ha dit mai ni ha deixat de dir si ha d'haver o no ha d'haver un estat central. Això ja és una altra història que no entra en la qüestió. Si l'ha d'haver o no l'ha d'haver, si és un estat que ha d'impedir que cada país siga ell mateix, convindria que no estiguera, això és evident, això està clar. Si això es pot resoldre, i ara parlo jo, i no dic qui ho ha dit vostè, això es pot resoldre a la manera suïssa, posem per cas, bueno, pues a lo millor és una solució. La solució, el que nosaltres necessitem és poder ser els que som en plena consciència d'allò que som. I això per una raó, perquè si no, no tindrem mai el vigor col·lectiu que necessitem com a poble per a funcionar. No el tindrem, aquest vigor, perquè no tindrem la concreció d'allò que som i sempre serem una pura debilitat, una pura ambigüitat. I això és la pura veritat. I d'això és del que hem de salvar-nos. I això demanava pues, l'obra que va fer Fuster. I que torno a insistir, no és una obra exclusivament allò que diuen política entre cometes. No n'ha fet mai de política. De política de partit. Ja sabeu, en alguna dels seus escrits, i ara no recordo en quin en este moment, dir allò de que no s'ha de... Que ell creu que un intel·lectual, em pensa que és en un assaig sobre Erasme, en un dels llibres que crec que és el de Causar-se d'esperar. Diu, no, un intel·lectual no s'ha de deixar mai prendre pel partit. Ara, ha de prendre partit, que és cosa diferent. Una cosa és prendre partit i una altra cosa és deixar de prendre pel partit. Ell mai s'ha deixat prendre per cap partit i cap partit té dret a dir que era Fuster més d'ell que d'un altre, però ha pres partit pel País Valencià, per la seva identitat. I això sí que és important. Nosaltres hem de prendre partit, i després cadascú que prengui el partit que vulgui, però ha de prendre partit cadascú per recuperar la nostra dignitat personal d'una persona que sap a quin poble pertany i quina és la seva cultura i quina és la seva història i què pot esperar del futur. I això són les coses que crec que s'han de tornar a mirar i a rellegir i a veure en l'obra de Fuster, que és una obra que té una importància enorme també per una altra qüestió que us diré en seguida. No va ser monogràfic, el sentit de va parlar sempre del mateix. Com a intel·lectual estava interessat per tot, per tot. Per exemple, un dels seus primers llibres, el tercer o quart llibre que va escriure, crec que era, no tinc ara l'ordre en què van aparèixer, era el d'Escaire de la Realitat. El d'Escaire de la Realitat és un llibre d'estètica. Ara explica per què ja no, per dir-ho, per fer un resum atrevit del llibre, ja no sé per què ja no se pinta copiant la realitat. Ja explica allí moltes raons que ell creu que es donen, que la realitat està desacreditada, i després parla dels pintors més importants i fa un judici d'ells, li interessa naturalment l'estètica. O li interessa naturalment tot el que ha representat la lluita per la llibertat i per això s'interessa per Erasme, i s'interessa per Montaigne, i s'interessa per molts intel·lectuals que del segle XVI, del XVII, del XVIII, que han intentat obrir i eixamplar el camp de la llibertat. I tot això està entrellaçat, perquè li interessa la llibertat, perquè li interessa la independència personal, la possibilitat de dir la seua. Però, clar, és que la identitat nostra com a poble forma part del dret nostre a la llibertat. Nosaltres tindrem una llibertat retallada si no tenim la consciència del poble que som i la possibilitat de dir
allò que tenim que dir en tant que identificats en aquesta història, en aquesta cultura. Dir, tot està entrellaçat. I a nosaltres tampoc ens hauria d'interessar, si volem, diguem-ne, seguir l'exemple de Fuster, inventar-nos o fer un, allò que diem un nacionalisme tancat en nosaltres mateixos i defensiu. Necessitem que la nacionalitat nostra, la identitat nostra, siga una manera de presentar-nos oberts davant del món, davant de la resta de l'estat espanyol, davant d'Europa, d'allà on siga. Sense exhibicionisme, sense orgull i sense falsa humilitat o modèstia, en dignitat. I això és una cosa que és molt, molt important perquè ens adonem de que no es tracta de recloure'ns, no es tracta d'acabar en uns personatges pintorescos que sempre parlen del mateix. Es tracta de viure la vida obertament, com toca, i viure-la des de la nostra pròpia dignitat de gent que sap qui és, a quin poble pertany, què vol i què desitja i què pot fer. És la pluralitat que això es dona. Jo diria que Fuster és un gran desconegut perquè ha tingut la desgràcia de tindre enfront pues, l'alfabetisme més irracional que es pugui pensar. I entonces això li ha donat l'aspecte d'una persona, diguem-ne, abocada a la polèmica, res més lluny de la realitat. No sé si algú dels que esteu aquí sou d'aquells que han passat alguna vegada per la casa d'ella sueca, on es podíeu estar 2, 3, 4 o 5 hores xerrant si el pilleu de vena. És una de les persones més raonables. Jo diria que jo no he conegut una persona tan raonable i tan raonadora com Fuster. En algun lloc he escrit que hi ha un Fuster xerraire, que és poc conegut. Però jo puc dir-vos, per exemple, que quan ens van conèixer Fuster i jo, que era un temps, érem molt joves dos, i tan joves, 40 anys mig, més de 40 anys, pues, per la nit ens acompanyàvem a casa, jo vivia en el carrer de la Visitació, que estava a l'altra banda del riu, encara era riu, i ell vivia en el carrer de la Mar, en una pensió, i ens acompanyàvem mútuament, pues dos o tres vegades xerrant sense adonar-nos fins que arribava un moment que bueno, partim el camí i ara ens anem a casa perquè ja són les 3 de la matinada. I no xerràvem de futbol, que podríeu estar ben segurs, tampoc es tractava de que allò fos una espècie d'Ateneu de savis clàssics, no? Però bueno, xerràvem d'allò que estava passant en aquells temps de la dictadura que patíem i de com podria ser ell i de com, dels llibres que llegíem, de les revistes que podíem rebre i de les notícies que ens arribaven a aquestes revistes que teníem pues, quan algú anava a Europa i les portava i si podíem enganyant el correu perquè arribaren, etc. I després, pues, durant anys i anys, va venir venia a València des de Sueca cada cap de setmana, dos o tres dies, vivia a casa meva, i bueno, i tenim tertúlies que, bueno, que començaven a les... començaven quan arribava, no? Dinàvem, continuàvem la tertúlia, iixíem, tornàvem, continuàvem la tertúlia i acabava ja a les 3 de la matinada. No es tractava d'una persona que no li interessava el raonament, li interessava moltíssim, li interessava més que res. Era molt poc capaç, en canvi, de continuar una conversació quan algú introduïa elements d'irracionalitat, no d'irracionalitat només, introduïa elements d'irracionalitat i no estava disposat a discutir sobre aquests temes. I els plantava en la taula com si es tractés d'un dogma o d'un article de fe. Era una de les persones més raonadores que es poden conèixer. I per tant la seva influència ha sigut gran, gran. Diu, bueno, i què ha quedat de Fuster? Ha quedat l'obra. Això està ahí i estarà per sempre i tinc que dir, a més, que es tracta d'una obra molt identificable en la persona que l'ha fet, molt identificable, no ha tingut mai el defecte de ser un intel·lectual en barba i posat i convençut i posseït en absolut,
era una persona normal que escrivia, que reflexionava i que escrivia, i està i l'obra. Però, a més, se pot dir que ha influït en moltes coses. I si en este moment un partit, com és el PSOE, ha fet una llei d'ensenyament al País Valencià que mal o bé funciona, més mal que bé, i més escassament que abundantment, bueno, es deu a la influència que ha arribat a la gent que va fer aquestes coses. Si la història és llarga, jo vaig crear l'any 73, juntament amb dos amics, un partit que es diu Partit Socialista del País Valencià. Allò va funcionar i l'aspiració nostra era crear una confederació de partits socialistes i algunes persones, els noms del qual no cal citar, van decidir una altra cosa i van entrar al PSOE. Bueno, allà se va acabar. Segurament el projecte que jo tenia era utòpic, era poc realitzable, però bueno, les coses han funcionat com han funcionat. I aquella gent que va passar i va introduir aquests elements, i a part de la gent que va introduir aquests elements en el PSOE, va haver molta gent que després va entrar en el PSOE procedent de la universitat, o d'allà on fos, que havia llegit Fuster, i que havia passat de tenir una, diguem-ne, consciència de singularitat, de diferència, que és la que habitualment se té, superficial i cutània, a tindre una certa consciència de que allí hi havia alguna cosa més, i que aquesta cosa més hi havia que mirar de fer alguna cosa amb ella. No proclamen la independència ni demanen l'autodeterminació, i a més se van resignar a un estatut de ben poca cosa. Pitjor hauria sigut que no hagués hagut la situació, la consciència, el nivell de consciència entre unes minories prou extenses a les que s'havia arribat i les quals han permès que ara almenys estiguem mantenint encara l'esperança que se pot millorar, cosa que haurem de treballar molt perquè sigui així. Per tant, jo crec que aquestes aportacions de Fuster són decisives. Hem de recordar, tenir en compte, hem de treure les conseqüències i hem de tenir en compte que una lliçó important és: no podem dir, per facilitar les coses, que no se faciliten a Xina, o per aminorar les tensions, que no s'aminoren a Xina, etcètera, etcètera, una cosa per altra. I l'aportació de la catalanitat serà tan polèmica com es vulgui, farà tan difícil com es vulgui el resoldre la qüestió, però és indispensable. I en això Fuster va ser claríssim. Aquesta aportació és decisiva, importantíssima, a la que no podem renunciar. No es tracta de plantar cara, no es tracta de provocar res, no es tracta de res d'això. Es tracta que les coses són com són, les hem de dir com les hem de dir, i si volem recuperar allò que hem, si volem adquirir allò que hem de ser, no podem deixar de passar per ahir. I en fi, si voleu, deixem aquí el meu rotllo, i si voleu, doncs en parlem, i si voleu preguntar qualsevol cosa, o suggerir qualsevol cosa, o dir qualsevol cosa. Jo no me posaré la barba tampoc, i a la porta. En quina mesura l'atemptat que va patir Joan Fuster li va fer canviar la seva manera de pensar o de viure? La que has dit? L'atemptat que va patir. Ah, pues la veritat és que Fuster, que no és un home, que no era un home valent, tampoc era un home covard, però bueno, vull dir, un intel·lectual o una persona que viu d'escriure i de llegir, no és precisament allò que diuen Rambo, no? Ara, no tenia por, no tenia ninguna por, que això és la pura veritat, no, i no li va afectar ni poc ni molt, això és el seu pensament. Home, una cosa d'aixes, quan te passa, te fa pensar que quina classe de poble és el poble en el que vius, i amb el que vius, no amb el que vius, amb el que vius, i que sí que és un desastre, però no li va fer ninguna impressió, no li va modificar el seu pensament, ni la seva manera de viure, en absolut. I no, insisteix, que no estic parlant de que era un home valerós, no? Era una persona normal. No.
tenia la convicció de que allò, pues, clar, era una cosa molt, molt determinada, d'un grup molt determinat, i si sabia d'on venia els fills. Des de la segona vegada, la primera vegada eren, jo diria que eren més casolans, més pot ser de contradictors d'aquells que diem del blaverisme, no? La segona vegada ell tenia la convicció també de que allò era l'ultradreta més feixista i militant. La segona vegada podia haver-lo mort, va ser en dos temps. Una bomba primer i una altra bomba després. Es tractava de que isquera a veure què passava la primera, que no passava res, i que la segona se'l carregara. I això, afortunadament, no va passar. I a més, ja era poderós. La primera va ser un petardet, però la segona van destruir les finestres de la casa. Ara era per ell, això estava clar. Però, per exemple, no el vàrem fer pensar en anar-se'n de Sueca, en absolut. Gràcies a Catalunya, que era estat ben tranquil. Això era impossible per a ell. La identitat arribava a l'àmbit municipal, diríem. La identitat de Fuster. La necessitat d'identitat. O el convenciment de que sense la pròpia identitat no hi ha res a fer. Jo tinc dues curiositats, igual em pots ajudar. La primera seria saber si se pot calcular quantes invitacions haurà rebut en Fuster per anar-se'n a viure al Principat? Suposo que moltes. La segona és una mica més complicada, i és que jo conec que el Fuster, el que ha escrit la seva obra, no té a faltar un buit que jo considero que és, hauria sigut molt supòs, i és el Fuster i Marx, o marxisme. Fuster i Marx. No t'entens la paraula. Sí, Fuster i Marx. El marxisme com a doctrina. Ah, sí, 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 sí. Ell ha parlat molt poc d'això, ha dit com a molt que el materialisme històric sembla una cosa molt diferent, la dialèctica és pura metafísica, i és gran que per ell metafísica era una paraula completament dir que no, no li interessava. Només ha parlat poc d'això, com que tu has parlat amb ell, Jo et diria que invitacions per a que vaig anar al meu president, ninguna. Podia haver anat si hagués volgut i hagués trobat moltes facilitats, però invitació ninguna. A més, tampoc tenia massa sentit. Per altra banda, la gent interessada per Fuster en el Principat preferia que estigués a València, que aquí hi haguera alguna cosa, alguna cosa més de la que hi havia. No em va rebre cap. Podria haver anat i haguera tingut tota classe de facilitat segur, però no em va rebre cap. La segona diré que no és tan exacte que no ha dit res. En primer lloc no coneixia el marxisme més enllà de les lectures, el Manifest Comunista, la lectura sobre Gramsci, Gramsci el coneixia prou bé, li interessava Lukács també, però, per exemple, rossegar Marx no era el seu, perquè això és una... A més, hauria d'haver llegit abans, com ell explicava, i hauria d'haver llegit abans a Hegel. Tampoc és tanta la gent que ha llegit a Marx, el Capital, tot. S'ha de ser un marxià més que un marxista. Un marxista llegeix el manifest que per això està fet i en això té prou. I les coses s'ha llegit. Però hi ha un assaig, penso que també s'hi cal sortir d'esperar, hi ha un assaig sobre l'art i la política que explica molt bé les seues reserves a les limitacions que el sentit estètic tenia el marxisme, moltes reserves. I, per altra banda, es pot dir que la idea del proletariat entès com a classe que havia de resoldre i salvar la humanitat no li feia gràcia, perquè no li feia gràcia res que tractara de salvar la humanitat. La humanitat se salvarà sola o no se salvarà, o potser no té cap sentit dir que se salvarà o que no se salvarà. Ara, que estava interessat per el que el marxisme tenia de revolució històric per voler fer una societat que no tinguera els desequilibris que tenia, que tinguera més igualtat, sí que estava clar que li interessava. Ell solia dir de broma que ell era un liberal marxista.
De tota manera, apareixerà pronte, supose, unes converses llarguíssimes que va tindre, que també estan inacabades, en una filòsofa, la dona de Ricard Pérez Casado, la germana de Blasco, Xulia Blasco, i en la que parla de filosofia, etc. Hi ha 27 hores gravades de cinta, i hi ha una carta que va escriure-li tratant de reorientar les converses tal com anaven, i en aquesta carta hi ha dos fulls que és la vegada que és més explícit en aquestes qüestions. I clar, jo no m'atrevisc a resumir-ho ara. En fi, te diria que més o menys estic barat per la desconfiança de lo que és fonamentalisme, de lo que és totalitat, de lo que és una utopia massa llunyana, massa de la que no es veu la possibilitat de que es realitzi, però en canvi hi ha una admiració per la força revolucionària que ha tingut, i una valoració positiva de moltes coses, i una crítica dels marxistes de Saló, que fa, per exemple, en aquell article de Serradar, on quan parla de la invasió de Txecoslovàquia, però què volien aquests marxistes de rostre humà? Què volien? Que davant d'Occident, que té totes les forces desplegades, deixara la Unió Soviètica i se buita ahí, no podia fer, això és una cosa que no... Dir, no estava defensant la invasió, estava criticant allò que necessitava més, que era la irracionalitat de les persones que estaven obligades a ser racionals, per el seu treball o per la seva dedicació, etc. És tot el que podia dir-te. El fet que no hagi escrit més també és significatiu. No he escrit massa, perquè m'he publicat fins ara, això que tu has contat, vaja, està ahí, jo ho coneixia personalment, però que és això, que no n'hi havia massa, no n'hi ha massa fins ara. Tampoc era un polític. No, jo crec que era un liberal marxista, sí que ho va dir una molt retrobada. De tota manera, crec que el marxisme ha tingut una influència tan enorme que qualsevol persona que no siga un aberrant que es posa en contra sistemàticament sense més anàlisi, sense més, té que prestar-hi atenció. Per exemple, com a mètode d'anàlisi històric, i això vostè ho accepta i és un fet, és important, ha portat molta llum sobre la història en el moment que la interpreta des de la contradicció d'interessos, des de l'oposició de classes, etcètera, des que no s'interpreta només com a un producte de les essències reals, sinó que hi ha més coses ahí dins. I aquest fet, això li interessava, segur, sense dubte. Ara, no ha escrit més perquè li interessava estar aquest límit. Una cosa, atès a parlar... Jo no voldria que ningú crega que quan dic això estic dient que això és el que diu Fuster, jo no dic això, això és el que dic jo de Fuster, no el que diu Fuster, el que diu Fuster mireu-ho, aneu i estudieu. El que va dir de paraula, sí, més o menys és el que t'he dit, el que va dir de paraula moltes vegades en moltes conversacions, perquè naturalment el tema, com comprendràs, al llarg de 40 anys ha eixit 50 vegades. Perdona. Sí, no, que hagués de parlar que jo a Fuster dia que s'havia de prendre el partit, però no deixar de prendre per un partit. I el que voldria veure si vostè sabia era com es prenia ell la qüestió que els partits prenien les seues opinions i les seues idees que hi havia. Va ser escrupulosament neutral respecte dels partits socialistes. Escrupulosament neutral, home. Era un senyor d'esquerres, això està claríssim. No? Per tant, estava menys interessat per les versions dretanes de la seva política per les d'esquerra, però és completament neutral. De tota manera, convé que se llegeixi Fuster, torna a dir-ho. Fuster ha explicat que ell no era nacionalista, ho ha explicat per escrit, no cal que s'escandalitzi ningú ara que ho diga de viva veu, ho ha explicat per escrit.
I vostè estava obligat per l'oposició d'un nacionalisme que se li volia imposar a defensar la seva identitat, i això l'obligava d'alguna manera a ser allò que diríem nacionalista. No és el que li agradava, perquè el que li agradava era resoldre les qüestions raonablement i parlant, i aquestes coses tenien mala regla parlant. I clar, entonces s'havia de militar, és a dir, s'havia de militar tant que Fuster explica a les valencians, com recordareu, que l'única passió que ha sentit en aquesta noble, passió noble, que ha sentit en aquesta vida de veritat és la passió pel País Valencià. I, que, si això vol dir nacionalisme, doncs sí, segurament seria una manera de dir-ho, evidentment. I que li interessava, està clar, que li interessava molt estar informat, molt. I de quan en quan no donava un consell, però feia una crítica. Les crítiques sí que les feia, els consells no es donava, les crítiques sí que les feia. Ja el consell se podia traure de la crítica que s'havia fet. Jo ho diem per això, perquè recorde, a partir de les seues idees han aparegut uns quants partits polítics que més o menys li cuien un foc la seva línia. Era per saber que la... Jo trobo molt difícil que ningú partit polític reculli la seva línia política, perquè no sé com s'ho fan. No. Era per veure quina relació tenia ell amb mitja gent que d'alguna manera... Li pareixia que cadascú tenia que lluitar com li pareguera a ell, i a alguns les pareixia que en aquests partits. Però ningú partit té dret a dir, ni es trobarà en Fuster el menor rastre d'haver preferit aquest grup a l'altre. Mai. Encara que Pepito ja ho diga. Mai. No va passar mai. I no estava el seu tarannà, no era el que es podia esperar de Fuster. El que era a Fuster, esperar que el beneïra. Jo he sigut, com dic, fundador d'un partit polític, i en estos dos amics que parlava, que és el PSPB, que després ha quedat adherit a l'altra sigla del PSOE, i érem íntims amics. Precisament d'allò que diem el meu partit no hem parlat mai. Clar que hi havia entre nosaltres dos una delicadesa. Si jo era el que portava allò, pues, no m'agradava parlar amb ell perquè no volia obligar-lo a no dir-me. Ara, alguna vegada crítica sí que l'ha fet. Recorde que vàrem parlar de que volia un estat independent per al País Valencià, diu: jo me conformaria en un estatut, en un paper des que fem allà en el PSPB, jo me conformaria en un estatut. Dient, no exagereu, que tampoc va per estir, i aquestes coses. Però, vam, són coses, però no s'hauria deixat mai.